Cubates i dracs. Però és que no es pot escriure en paraigües. Amb Xavier Pérez Pico, De puta mare, i què dius que farem? Maricel Forn Bon Nadal a tothom! i Marc Soler. Gelat, me cago en Déu! Vilatans, ja ha arribat el segon programa de 2025. Fa poc que vam començar l'any i tinc ja la sensació que sóc el capità Haddock del meme. Estic assegut a la barra dient «Quin any, eh?», mentre em contesten «Capità, encara és gener». En fi, aquestes últimes setmanes han passat un munt de coses i el resum de totes és puta Espanya. El Barça va guanyar un títol davant del Madrid, però la mateixa nit passàvem de l'alegria a la ràbia amb el 30 minuts de 3CAT en col·laboració amb la Directa sobre els policies infiltrats. Podríem estar hores parlant del tema, però se suposa que és un programa festiu, així que només faré èmfasi en recordar que tot això passa sota el gobierno més progressista de la història i que és una mostra més que tot s'hi val contra Catalunya. Canviant de tema, s'han celebrat els Premis Gaudí i, lluny de ser un festival que reivindica la llengua catalana, ha estat una autèntica vergonya. Un any més, la majoria de pel·lícules són en llengua castellana. Ai, ves, ni tan sols el cinema català és en català. Però el pitjor no ha estat això, sinó els discursos. Tots, molts dels quals també en castellà. Hi ha hagut un munt de discursos que, amb l'excusa de ser reivindicatius, han criminalitzat la catalanitat i han servit per dissimular catalanofòbia. Mentre compartiu aquests discursos a Twitter i Instagram, la realitat és completament diferent, i és que, segons l'última enquesta del CEO, el català no és la llengua d'ús habitual més parlada a Catalunya, per part de cap franja d'edat. És a dir, es parla més castellà que català a Catalunya. La realitat és que, a dia d'avui, al nostre país és més difícil viure 100% en català que viure 100% en castellà. La realitat és que és molt i molt complicat que sempre t'atenguin en català en àmbits tan importants com la salut pública. La realitat és que el català no s'està morint, l'estan matant. I acabo aquí perquè m'estic posant molt de mala llet i, com ja he dit, és un programa festiu. Però fora bo no perdre de vista quina és la realitat. I aquest discurs em va faltar diumenge passat. Tornant a la tradició i a la cultura catalana, avui parlarem sobre les falles de la Pobla de Segur i ho farem acompanyats d'un fallaire. A banda d'això, amb la Maricel viatjarem al futur, el Xavi ens farà triar la millor falla i jo us porto un test per saber si podríeu ser policies infiltrats. Agafem les falles, encenem el foc i comencem, no sense abans repetir, puta Espanya. Lluny d'aquí ja fa molts anys. Hasta aquí de anís, hasta aquí de moscatell, hasta aquí de conyac. I entonces un polsim de M. Hi havia un rei prou respectat. Sembla una pastanaga bullida. L'admiraven. Molt senzill, perquè l'alcalde és un fill de puta. O s'espantaven. Les magdalenes no poden estar a la llauna de les galetes. Però un se'n reia. El drac es reia d'ell. Vinga, som-hi nois, derrotem-lo, vinga, som-hi nois, derrotem aquest drac. Vinga, som-hi nois, capturem-lo i rusquem-lo. Cubates i dracs. I festa, noi! Molt bé, comencem el primer segon programa de l'any, perquè, com sabeu, és gravat i no ens veiem des de l'any passat. Xavi, com estàs? Molt bé. Trobo que t'has enfadat molt. Vens molt enfadat aquest any. Vinc molt enfadat. Què ha passat? No m'està tractant bé. Vinc amb menys cabells i més enfadat. No m'està tractant bé el 2025. Maricel, com estàs? Jo menys enfadada que tu. Estic bé, tranquil·la. Hauríeu d'estar més Oh, enfadats. però és que és fort, el Dols Gaudí. Oh, quins discursos. No, Xavi. Mari, què en penses? Ja ho he dit el que penso. No vulguis treure tema d'on no n'hi ha. Arià Balust, què tal? Molt bé, bona nit. Molt bé, moltes gràcies per ser aquí, primer de tot. Començarem parlant de tu, et farem 3 preguntetes clàssiques que fem a tothom. Primer de tot, ets més de cubates o de dracs? Jo sóc més de cubates. De cubates, eh? De cubates, sí. Molt bé, quina és la teva relació amb les festes populars? En les festes populars en general o... En general. En general. No cal... Doncs es podria dir, fins a Vilova de Lleida van ser, van ser el 100% de les meves festes, les festes populars, per tant, a tope sempre. Molt bé, o sigui, consumidor... Consumidor habitual de festes populars. I tens alguna un popular opinion sobre les festes majors? Per exemple, la que sempre citem com a exemple, així et dono temps per pensar, és que, no me'n recordo qui va dir, que la Patum estava sobrevalorada. Bueno, no sé si és un popular opinion... Possiblement tu, Marc? Vas ser tu que vas dir? Ho va dir un convidat. Ah, vale.
Els de Sant Fèlix, Presumptament, vale. Hi ha molt pic, Patum. Pues jo penso que... No, crec que és bastant popular, per això, que totes les festes majors que no tenen un eix cultural són una merda de festes majors. Vull dir, perquè ficar un DJ ho sabem tots. Absolutament. Ara, molt bé. Penso. Estem parlant de festes majors de Barcelona o...? A partir d'aquí ja cadascú que interpreti. I més. Alguna en concret? Les de platja. Les de platja són horribles. No són festes majors. No? O què n'opineu? El cinturón rojo, que és d'on vist jo, bueno, falta xitxa. Vale. Falta xitxa, jo crec, penso, perquè al final és que vas a Cervera o qualsevol lloc i vulguis o no, és que la base cultural hi és. Clar, hi ha un rerefons cultural. I a la Pobla també hi, A la Pobla també hi és. I una pregunta que afegeixo. Tu ets de la Pobla de Segur? El meu pare és de la Pobla de Segur. Aquí, clariment, jo sóc de Cerdanyola del Vallès. Vale? No passa res. No passa res, bueno, per aclariment. Bueno, jo estic empatronat a la Pobla de Segur. Per tant, compto com a ciutadà de la Pobla de Segur, però soc de Cerdanyola. Val, comptant com a ciutadà de la Pobla de Segur, d'on t'agradaria ser, si no fossis de la Pobla de Segur, basant-se amb la seva festa més coneguda? És a dir, podries dir, m'agradaria ser de Berga per la Patum. O sigui, no puc dir la Pobla de Segur, No, per què? És fàcil. És fàcil. Penso que Cervera. L'Aquelarre només està coneguda per la gent de Lleida i 4 friquis de les festes. Sí. I és molt guai. No n'hem parlat aquí. Encara no n'hem parlat i és una bona festa. Però en parlarem, no patiu. Sí, i instem a algú de Cervera que vulgui venir a parlar-ne, que vingui. Molt bé, doncs per part meva el convidat queda presentat. Llavors crec que et toca a tu, Xavi, doncs anem a parlar sobre la Pobla de Segur. Vaja, la Pobla de Segur, perquè ens situem, és un poble que està a cavall d'entre la plana, és a dir, el no-res, i les muntanyes, els Pirineus. Llavors es podria dir que és la porta dels Pirineus per tota aquella gent de Catalunya central que evita anar a la Cerdanya per no trobar-se en pixapins i tira cap allà dalt. Més o menys, perquè ens situem, la Pobla pertany a la comarca del Pallars Jussà i per molt que ens pensem que podria ser la capital, perquè jo m'ho pensava, la Pobla fa nom de capital. Jo em pensava que era la capital. Quantes pobles coneixes que siguin capital de... La Pobla de Claramunt no és capital de la comarca de Noia. Vaja, llavors... És capital de la Noia Sud. Existeix també això? Ja ens estem separantant. Hi ha un moviment separatista de la Noia Sud. Ni existeix ni seria capital en cas que ho fos. En tot cas... Seria Piera. O Masquefa... S'ho guanyarien a... Farien una batalla de navalles. Continuem xerrant de la Pobla de Segur, si voleu, i acabem parlant de navalles entre Piera i la Pobla. Tot i així viu prou de gent. Sou, segons la Wikipedia, 3.015 habitants, ara que dius que tu no hi vius, 3.014, governats per Esquerra Republicana. És el primer poble que fem. No, Tous. Sant Martí de Tous, també. A part va ser l'últim que vam fer. De Sant Martí de Tous, la resta de pobles estan governats pel PSC o per Junts, és a dir, dretes. Dels PSC, altrament coneguts com a putos socialistes dels collons. Pensaves a dir de Catalunya, però ni això, Llavors, estem reflotant nosaltres el programa la política d'Esquerra Republicana? No, però ho podríem dir. Tot i així, la Pobla de Segur no és més això, sinó que també inclou altres nuclis poblats i despoblats, i aquest és un fenomen que és un dels problemes que afecten els Pirineus, actualment, la despoblació. Cada cop hi ha menys residents i més cases destinades a l'estiuet serià. Ben bé, la Pobla és així. Vull dir, la meva pregunta és, hi ha ambient de poble? Se sent un poble? O se sent un poble d'aquests que la gent ve a estiuejar i ja, saps? Jo crec que Pobla no entra dintre el que pensem que són pobles d'estiuets com a tal, vull dir, no tens la sensació que estàs a Puigcerdà o la Cerdanya. Crec que l'ambient és una mica diferent. Sí que hi ha ambient d'estiuets, sí que evidentment es nota els caps de setmana que puja molta gent, però sobretot ho notem més que res pel simple fet de són els cotxes que passen cap al Sobirà. Vale. Perdó, és que és el que anava a dir. Ara estava mirant el Maps i situant la Pobla no, Pirineu no és. És Prepirineu. Prepirineu. És la porta als Pirineus. Està a 500 i pico metres. I ara, perdona'm la indiscreció, però què teniu allà? Vull dir... Hosti, és la porta dels Pirineus? Que sí, coi, però... Allà hi va haver una important indústria hidroelèctrica. Exacte. I per això va créixer la Pobla industrial. És on va començar la vaga canadenca? Sí. Pues allà. mantenim Barcelona.
energèticament, manteníem. Una més. I a nivell de... Jo hi he passat molt, però ho parlava a casa de que fèiem aquesta festa i tothom em deia, bueno, tothom, una persona m'ha dit que era un lloc de pas. És un lloc de pas. És un lloc de pas, ja tothom es caga en la curva que hi ha, que no passa ningú. Passen 2 cotxes a la vegada, però això la gent del poble no ho sap. Sí, és que és molt fotuda aquella. Sí, i ho col·locat un mirall com si allò fes alguna cosa. Exacte, és la curva del mirall. Però vaja. A partir d'aquí, no sé això. I, bueno, res, tornant. Hi ha ambient de segones residències, poc, perquè realment la majoria de pisos estan buits i són la gent mateix del poble que no els lloga. Vale. Després podríem encetar el tema de l'habitatge al Pirineu, que també encara dona més a parlar. I sobretot és gent que passa cap al Sobirà. Ja convidarem el Gerard Piqué per parlar de l'habitatge al Pirineu. Segur que vol venir. La finalitat de la pregunta era saber si llavors les festes, en aquest cas, eren genuïnes. És a dir, les duien a terme gent d'allà. Sí. De fet, concretament a Falles i crec que també a Rallers, perquè són 2 associacions diferents, només hi pot anar gent que sigui del poble o que tingui alguna relació amb el poble. És a dir, a diferència d'altres falles que es fa al Pirineu, com... Per exemple, Sort. Per exemple, bueno, però allà a l'Ins no ho sé tant. Sort, que són unes falles fruit del procés, vull dir, les va crear el procés. Sí. Les falles es van crear a partir del procés, Que xulo, a partir del 2018-2019 per fer una marxa de torxes pels presos. Vale. Doncs es van crear les falles de Sort. I allí pots anar tu mateix i un amic teu. Aquestes falles entren dins el que has dit d'una festa que no tingui una base cultural són una puta merda? Ai! No entrarem aquí. Penso que sí que no és una base cultural molt forta. Després entrarem a Pobla, perquè també va començar més o menys així, però no són les festes de platja que diu la Maricel, potser. Vale. I fins aquí la meva secció. Jo tinc preguntes. Doncs 6 preguntes, som-hi. A la Pobla... Li dieu Pobla, vosaltres? A la Pobla de Segur. Quan tu puges, jo pujo a Pobla. No pujo a la Pobla. Si dius la Pobla... Si diuen... Pujo a Pobla. Pujo a Pobla. Si dius la Pobla ja et clitxen. Ja ets de fora. Ets de fora. Lloc de naixement de Carles Puyol, també. Exacte. Algun famós més a la Pobla? El Borrell. Socialista... Hòstia! Sí. És de la Pobla? És de la Pobla. Vull dir... De Pobla. Sí, el Borrell, de la Pobla. Borrell, el que va ser... Sí, el Borrell. El que ministre exteriors de la Unió Europea fins fa res. Sí, va ser el cap, un dels jefes de la Unió Europea. Sí, és del PP. No, és del PSC. És PSC, Sí, pensava que era del PP. Bueno, és que al final la política no diferencia massa, però... Però fatxa que és aquest tio... No, és PSC. És PSC, però bueno, és... Josep es deia, no? Bueno, es diu. Josep Borrell, sí. De fet, tenia un passeig fins fa 4 dies que es va fer una consulta i se li va treure i es va dir 1 d'octubre. I és persona non grata a Pobla o...? No és persona non grata, però perquè encara té molts seguidors, ell, Hòstia. Al final, bueno, va ser ministre i va pagar en el seu moment molta merda per aquí. Clar. Però bueno. Molt bé. I algun altre famós així destacat que tingueu per allà dalt? Crec que... Ai, ara no me'n recordo. Quan vam fer el programa de Lleida, vam treure algú que era de Pobla, però potser era el Puyol. L'antiga consellera de Justícia també. Han sortit una de les conselleres d'allí, del govern aragonès també. Vull dir que, bueno, polítics. O sigui que a la Pobla importeu o exporteu polítics i futbolistes. Va començar la vaga de la canadenca. Clar, exacte. Bueno, per les valls. Què hem de fer? Doncs jo fins aquí la meva secció. Alguna pregunta més? Sí, jo sí. Sí, doncs feu. És que m'interessa el territori. Si has de destacar alguna cosa, és a dir, jo et dic, vaig a Pobla 2 dies, què he de veure? Què has de veure? Si no hi ha res, m'ho pots dir, no hi ha res. Dius, no, bueno, hi ha els voltants. El lloc és molt maco, és on s'ajunten el riu Noguera Pallaresa amb el Flamisell i és on comença el pantà de Sant Antoni. El Flamisell és un riu, ara jo quedaré aquí com un ignorant. El Flamisell, a part de... Sí, sabia.
Em fa il·lusió que saps d'algú, no? És el riu preferit dels fumadors. I si és el cas que esteu en la dèria aquesta de l'escalada, doncs hi ha moltes zones d'escalada. A partir d'aquí ja entres cap al Pirineu. Jo no és el cas, no sé si és el cas d'algú. Una pregunta, qui és el turista més odiat als Pirineus? És a dir, el turista que ve a fer esport, el turista que... Vull dir, el dominguero. El dominguero. La meva pubilla, que ja després parlarem, que és amb la noia amb la qual jo baixo la falla, que és grangera, si no es caga cada dia 23 cops en els domingueros que aparquen davant de la seva granja, no es caga cap. Els domingueros inclouen els esquiadors? Sí. Sí. Depèn de si esquien diumenge o no. Sí, però és un turisme diferent. Els esquiadors voladors, sobretot, donen molt pel cul perquè van folladíssims a la carretera, però folladíssims a nivells... Bueno, és el típic Audi que t'adalanta a 180. Sí. Perquè el forfet va car. I que el tens a un metro al darrere. Ja. Aquest. I els ciclistes, bueno, tu ets molt esportista, llavors potser et sembla bé. Però hi ha molt ciclista per allà? És que a Pobla hi ha molt ciclista també. Hi ha molta gent de Pobla, llavors, bueno... Si teniu ciclista, escalador i esquiador. Exacte. El somni humit de... Exacte. Ha de ser horrible. El hat-trick de grassós. Per allà què? És fatal. Bueno, mira, escolta, qui tingui el tractor més gran o la pick-up més gran, doncs cap endavant. Molt bé, doncs anem ja a parlar de la festa. Per tant, Maricel, et passem el testimoni. Passem la falla. La torxa. Perfecte. Ens situem a la festa de les Falles de la Pobla de Segur o les Falles de la Verge de Ribera. És una festa popular tradicional pobletana que forma part del conjunt de les falles del Pirineu, que són declarades Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO des de 2015. No? La característica que tenen les falles de la Pobla de Segur, a diferència d'altres falles del Pirineu, és que teniu vestimenta pròpia. Sí. I també teniu aquesta figura que abans has comentat del fallaire, la pubilla, i això. Llavors, se celebren cada 17 de juny en honor a la patrona de la Pobla de Segur, que és la Verge de Ribera, i tot i que l'origen de les falles es creu que és mil·lenari, o sigui, les falles del Pirineu, la baixada de falles de la Pobla remunta als anys 50. Quan el poble era un important centre econòmic, suposo que va una mica en relació amb la central elèctrica que ha comentat abans el Xavi, o potser no ho sé. Més tirant al turisme. Al turisme, vale. Sí. Retiro. I això, llavors l'alcalde Buixareu les va impulsar amb l'ajuda de l'Esbar d'Ensaire, tot i que té bastanta pinta que això últim deu anar una mica al revés. Devia ser bastant l'Esbar i el poble en plan... Sí. L'alcalde. Llavors, així una cosa així que m'ha semblat força destacada és que teniu la figura del fallaire i la pubilla, tot i que des de l'any 2018 en principi tant homes com dones poden realitzar els dos papers, no? Exacte. Tu en aquell moment formaves part de... Jo encara no formava part, perquè has de ser major d'edat. Per baixar la falla has de ser major d'edat. I jo baixo falles des de fa 2 anys. Soc relativament nou en això. I sí que va haver-hi molt rebombori al poble en el moment de... Bàsicament en un grup de noies que amb tot el dret del món van dir, hòstia, nosaltres també volem baixar falles. I va costar molt. Perquè una cosa, un parèntesi, quan parlem de la baixada de falles, a què ens referim? Xavi, m'estàs aixafant la secció. Sí, És molt horrible la pregunta. No. Des on baixen... Vull dir, jo entenc que en parlarem després d'aquí una estona, no? O sigui, en parlarem en l'esdevenir d'aquesta secció. En principi en parlarem, sí. Vale, ja està? Sí. Jo tinc una pregunta. Quedarà resolta, llavors. A partir de la proposta aquesta... No, Xavi, crec que no, és que t'estic mirant... I si passem a la secció de la Maricel? O sigui, després s'ha aplicat, és a dir, ara hi ha fallaires dones o s'ha demanat però després tampoc n'hi ha hagut? Hi ha hagut fallaires dones ara, sí, cada any ja. És a dir, s'ha posat a la pràctica, no només ha sigut com... Bueno, va ser una reivindicació d'unes noies del poble i ara cada any poden baixar elles, sí. Hi ha pubilles homes? No. Això, bueno, hem de treballar... No. Acabeu de baixar una mica. Però en principi no. Després parlarem d'això que tenim aquí darrere, però... Bueno, seguim. Però tu ja els has jutjat. No. Pel que fa a l'ordre de la festa, pel que tinc entès, teniu 3 parts, oi? Sí. Llavors hi ha la desfilada dels fallaires.
Xavi, que bàsicament és quan pugeu... Bueno, si vols, explica-ho tu millor. Vale. Bàsicament, quedem a les 4:45, més o menys de la tarda, i quedem al Molí de l'Oli, que és al costat. Perdó, això quin dia és? Això és el dia... 17, no? El 17. El dia de la Santa. Exacte. 17 de juny. Vale. Bueno. Que és la Verge. És una de la... Hi ha a Pobla hi ha dues patrons, la Verge de Ribera i Sant Miquel. Llavors, doncs el mateix dia de la Verge caigui el dia que caigui de la setmana. Exacte. Aquest any va caure un dilluns, un dimarts, vull dir que... I festa, noi. I festa, noi. I llavors, el que es fa és quedes al Molí de l'Oli, que és al costat de l'Ajuntament, i llavors allí hi ha totes les falles en exposició, cadascú agafa la seva falla, i llavors es divideixen en dos grups de fallaires, i llavors cada grup de fallaires va visitar les dues residències que hi ha de gent gran de... Falla pagado. Per veure si hi ha algú per incinerar. Sí. Que teniu algú per incinerar. No, primer s'han de morir, si no els pots cremar. Bueno... Crec que històricament no ha funcionat així. I menys al Pirineu. No preocupes massa, això. Això a la Segona Guerra Mundial no preocupava, Que hi ha alguna iaia que té molts ibuprofenos, que és la bruixa del Llonsis. En fi, perdó, aneu a veure els avis. Està molt bé. I llavors es va veure els avis. Tot, bueno, és aquest moment maco que tothom va veure els avis del poble. Evidentment, a la parada dels avis està plena de cervesa, perquè tot també gira una mica al voltant del beure. La gràcia és que... Bueno, la gràcia. El que acaba passant, la realitat, és que si no arribes a dalt i vas tortíssim, doncs mala guanyada. I llavors... A dalt on? A dalt, a la muntanya. Clar. No hem situat geogràficament els Exacte. espais. Hi ha Pobla, que està a 500 metres, i després hi ha Santa Magdalena, que està a uns 800 i pico metres. Que és l'ermito. No és una ermita, és simplement una muntanya que hi ha allí. Que... No tenien res per ubicar-lo exactament i van dir, mira, aquí. Hi ha una bandera de Catalunya, que és més que suficient. Exacte. És més que una ermita, això. Que quan arribem tots a dalt, llavors hi sem la bandera. I llavors... Costa més de veure. Exacte. Sí, una miqueta més. I llavors, bueno, fem la volta pel poble i ens reunim tots en un bar que es diu La Garrofeta, que hi ha barra lliure. Hòstia. Això encara no heu pujat. Encara no hem pujat. Vale. Vull dir... Ara quina hora és? Ara ja són les 5 i pico. Vale. 5 llargues. Llavors, a La Garrofeta, la gent s'hi pot passar 2 hores en barra lliure. I llavors ja sí que tothom agafa la falla. Bueno, petit incís. La falla no s'encén a dalt. S'encén a baix. Si pugeu amb la falla encesa. Baixem amb la falla... Vale, és que és complicat. Perquè la falla és un pal. La falla és un pal. Vale. Si voleu després entrem en tema falles, perquè també és hi ha tècnica, per fer el pal? És diferent. La Pobletana és una falla ribagorçana, que es diu, que és la falla més gran de tots els Pirineus, la de Pobla. Vale. Molt bé. I llavors hi ha qui la puja i hi ha qui no. Si la puges, des de dalt baixaràs amb un pal de parafina, que és com un derivat del petroli, que s'encén, però no s'encén la falla per risc d'incendi. I llavors s'encenen just quan arribes al poble, al carrer d'abans, les encenen tots i llavors la desfilada sí que es fa amb la I la gent del poble sap, que no les heu encès des de dalt? No tothom, Bueno, a veure, els nens petits. Els nens petits tenen la il·lusió de veure, sí que veuen foc, però la gent gran ja no sap. O sigui, ja sap que no és... És com els reis. Exacte. Els nens petits i els domingueros. Hi ha aquestes dues coses. No els escolten, nens. No! No, però que els reis d'Espanya ho parlàvem. No. Espera't, un moment. O sigui, diem puta marihuana i tot això. I ara ens preocupa cada cop diguem que els reis són els pares. No he dit puta marihuana. No junt. Vull dir que tractem temes que és igual que els nens els sentin, però de cop a la línia està amb que els reis són els pares. No, home, no. Torna-hi. Sí, deixeu escoltar això vostre fill. Has començat molt a parlar, I el tio també. Relaxa't. Què dic? No, si cal ja estallarà això. Si cal ja estallarà. És que jo tinc un amic que va descobrir molt tard, això de... Pensava que anaves a dir que tens un amic que escolta el programa i no sap res i m'anava a sentir. Tinc un amic que va descobrir molt tard, això dels pares. Ell li va dir a sa mare pensant que ho sabia. Hòstia. Pensant que ho sabia i va dir, bueno, perquè tu ja... En plan, li va dir, Ja li has de comprar regals i el tio es va quedar pilladíssim i la mare va començar a plorar perquè li havia dit al seu fill amb 13 o 14 anys... Amb 14 anys? Que... Per segon de l'ESO. Que els... A veure, que el tio... En plan... Sabia tota la geografia de Catalunya. Exacte. Totes les comarques.
O sigui, si sap que el Moianès no existeix, per què no sap que els Reis són els pares? A veure, tampoc existeixen. Què existeix més, el Moianès o els Reis? O el Lluçanès. En fi. Vale, I llavors, que les enceneu a l'entrar al Una poble. cosa, que hem passat de les 4:45 a les 5:30. Encara no hem Sí, a les perdó, 5:30, perdó. llavors Queda molta nit. la gent veu... A tot això, les pubilles, també, que estan allí, estan al poble fent-se fotos i això. Vale, són com influencers d'aquell dia. Sí, exacte. Són influencers per un dia. Llavors, els fallaires i les fallaires pugen fins a dalt, s'hissa la bandera de Catalunya, es veu i es menja, i quan es pon el sol, a la que s'ha pos i és negra nit, comencen a baixar. Vale. Corrent? Caminant? Caminant. Home, corrent. Vale. Caminant i cada 5-6 fallaires un bomber. Pot ser que la de la Pobla es diferenciïn en què es baixen caminant, n'hi ha d'altres que es baixen corrent? O Sí, és que és molt diferent a la resta de falles. Però, bueno, com els anys... Després es van ajuntar totes per fer la reclamació de que la UNESCO els dificulti això, doncs... Però sí que són molt diferents. El de l'UNESCO és conjunt. És conjunt, de les falles del Pirineu. Llavors inclou, crec que algú d'Andorra, la Vall d'Aran i altres llocs. I a tu, si mai t'ofereixen de fer de bomber a les falles, o sigui, context, l'Arià fa poc vas entrar a l'escola de bombers. Un aplaudiment. Si mai t'ofereixen de fer de bomber a les falles, és a dir, què poses per sobre? Fer de fallaire o fer de bomber? Fer de fallaire. Però, perquè tots aquests anys que he pogut baixar és perquè el dia següent tenia guàrdia i no em coincidia amb el dia que tenia guàrdia. Vale. Ha de ser molt avorrit. I el bomber baixa amb el traje? Els bombers... És a dir, tens com 5 persones supertradicionals amb foc i de com un bomber. Sí, literalment, Amb una bombara d'aquestes que reflecteixen. Amb una bombona que pesa 70 quilos. Pobre bomber. És que potser té més mèrit el bomber. Sí, Se l'hauria d'aplaudir més el bomber que no pas el fallaire. Bueno, però és molt útil que vinguin els bombers perquè ens deixen les seves motxilles. Per incendis forestals s'utilitzen unes motxilles on carreguem mànegues i aquestes motxilles es buiden de mànegues i és on es carrega la cervesa. És un molt bon punt. És un molt bon punt. Els bombers sempre estan al servei del poble. Els bombers seran sempre els nostres, no ho faria un policia, això. No! Bueno, perquè no porten Déu-vos en guard. Perquè no porten motxillo. No sé què faria un agent rural. Jo què sé, vés a saber, tu. Porta les birres. Si en tinguéssim algun aquí. La Nufri. Seguim. I llavors, això, es fa fosc i es comença a baixar i llavors, just abans d'arribar a la carretera, s'encenen les falles i un a un va baixant i va recollir la seva pubilla que espera el seu fallaire els fallaires. Perquè la pubilla és a baix. La pubilla és a baix. Fotos, sí, has opinat sobre això. Ja, però pensava que després de les fotos pujava amb ells. Vale. Jo no havia entès que es quedava baix i només pujaven els homes. No, els homes i les fallaires. Ara ja no. Des de 2018 no. És que, Xavi, tio, hòstia. Bueno, una cosa. Majoria d'homes, majoria d'homes, però sí. Per sort, cada cop hi ha més noies. I, de fet, he llegit que les pubilles es congreguen amb els gegants i els capgrossos i la gent del poble i així. És veritat? O... Amb la gent del poble. Ni capgrossos ni gegants, Potser hi havia gent molt alta i gent amb el cap molt gran quan van escriure això. El Marc Gasol veient-les. Potser jo n'anava molt de cassis i no vaig veure els gegants, però... I llavors la pubilla espera el fallaire o els fallaires amb un cistellet amb vi, normalment, i coca. Perquè no heu begut prou. Exacte, perquè no heu begut prou. I llavors fan una desfilada on s'arriba a la plaça de la Pedrera, que es diu, on es tiren totes les falles. Vale. Hi ha gent que diu que si aquell any no ha sigut un molt bon any, llavors indulta la falla i se la guarda, i si no la tires a la foguera. I llavors allí es ballen sardanes i després es va a l'església. Molt tradicional, Les sardanes en un compte no era molt borratxo, perquè és creuament de cama. No. Amb el foc està bé, però a la que toca ballar una sardana no vagis borratxo, perquè si hi ha l'avi allà que guia i et veu malament... No, és que els que guia, no, foten bronca. És la cosina del meu pare, a més, la que guia. Com es tira les falles a una foguera que ja està encesa o hi ha com un... Un primer tira la falla que està encesa, llavors al anar tirant falles i més fusta es va encenent. Hi ha molta gent que la... Com has dit allò? Que l'indulta. Jo només he vist un. El germà de la meva fallaire. Gràcies tirar-la, no? Jo sempre l'he tirat. Però bueno, que les indulta, què et fas amb la falla després? No sé. Tens un mamotret de 2 metres a casa. Bueno. A més, vull dir, no sé, almenys les que he vist jo, no sé si són les de la Pobla, jo he vist les de l'Ins, que tenen com... És a dir, la part de dalt està com dividida a 4, diguéssim, i té
pals, té com punxons. Sí. A Pobla no té punxons, però bueno, la idea és la mateixa. És un pal de ballaner que es va buscar unes setmanes abans a la Vall Fosca i després un tronc gros que es va buscar a Beumort, que és una serra que hi ha sobre Pobla, que arriba a 2.000 metres, vull dir que és una gran serra, i allí s'hi fica tea, que és fusta seca de pi negre o pi roig, i llavors crema molt bé. I això qui ho fa? Això ho fem els fallaires. Cadascú es fa la seva falla. Ah, sí? Que guai. La seva. Cadascú es fa la seva. Em pensava que era com una empresa, que llavors podies... No. Pues tu... No, però vull dir que algú s'hi dedicava a fer les falles. Que les podies comprar fetes. El senyor de bon preu, esclar. Una subcontrata. No, sí, però una subcontrata d'una persona que tingui llenya i que et digui, et faig la falla per 50 euros, no sé. No donis idees, perquè això són contractes menors que l'alcalde pot adjudicar dit i ja veuràs que d'aquí uns anys... Però és com... Hi ha un dia que l'aneu a fer o és com els treballs de la uni? Aquest dia hem de tenir la falla feta, cadascú que la faci quan vulgui. Exacte, ha d'estar feta com 1 o 2 dies abans i llavors tens unes quantes setmanes per fer-les. Llavors es fa un lloc que és la serradora i allí ho fas. L'últim dia tothom amb una destral. Sí. I ja està. Llavors després vas a l'església, un cop tires la falla i fas les sardanes, i llavors allí bàsicament saludes a les autoritats, que és l'alcalde i el mossèn, que està aquell dia. El mossèn de Pobla, que a més és un bon personatge perquè està... Bueno, es va fer famós fa poc el mossèn de Pobla per apropiar-se de nens. Béns. Béns de... Béns, havien nens, eh? No. De sobte, tu has dit nens. Jo he dit nens. Per això, però llavors... Béns de la gent gran del poble que anava a les residències i es ficava a nom seu doncs pisos de la gent gran. Hòstia. Llavors ara està prou estimat. Clar que estan buits tots els pisos de la població. És com a les eleccions que de cop veus la típica monja que va portant avis al mateix col·legi electoral, cada avi més atrotinat que l'anterior. I que tots voten el que vol la monja, no? Ara. De cop en aquell col·legi electoral es dispara PP i Vox. Què ha passat? Qui ho diria? Nostre senyor, perquè ho sap tot. Exacte. Ell ho diria. I després, doncs això, s'acaba, et saluda el mossèn aquest i llavors es va sopar i llavors hi ha festa. No es fa una missa, no es fa un ofici. No. Aneu allà a saludar. És que és als anys 50 aquesta festa. Ja, bueno. Home, no sé. Als anys 50 la gent era creient, no? Sí. Home, i tant. Potser sí que s'havia de fer una missa aquí. Abans segur, abans segur. Ara es va a l'església, saluda les autoritats i això. Evidentment, tots els avis i padrins del poble volen veure com els seus nets o els seus fills veure anar a l'església, però ja està. Llavors, sopar allà al poble mateix? Sopar allà enmig, a la plaça de l'alcalde de Boixareu. I llavors hi ha festa. Hi ha algun sopar així popular? És a dir, sempre fem pa amb botifarra o cada any va en funció de... jo què sé. No sé qui ho posa. Aquest any és calibada. Cada any és... Per vegetarians i per no discernir. És que allí és un joc... Aquests pobles has de jugar molt. Llavors hi ha dos carnisseries molt principals i almenys, vull dir, has de jugar comprant aquesta i en aquesta, Vull dir, com a mínim... Què vols dir? Que no sé si hi ha menú per vegetarians, però crec que no. No, clar, no. Hi ha dos carnisseries i... Són una institució, lloc que venguin tofu. Clar. Perquè estàs al Pirineu, saps? Els vegetarians estan tots a les capitals. Exacte, 100%. Un dia parlarem del per què. I ja està? I acaba tot aquell dia o hi ha com... No, i llavors després DJ i tal. I l'endemà ressaca. Exacte. És que Poble és poble de festes, jo sempre dic, perquè hi ha la festa de les falles, un o dos caps de setmana després hi ha el Reyes, que també és Patrimoni de la Humanitat. Després venia la festa dels bombers. Hòstia. Que també és organitzada. Dels bombers? Sí. Tu celebres doble? Jo celebro doble. Triple. La festa dels bombers és al revés. Jo faig la festa major com a tal, normal, que encara també hi ha festa major normal. Festa major, quan és la festa major de Poble? L'últim o el penúltim cap de setmana de juliol. Vale. La festa dels bombers és al revés, baixen 5 bombers i un faller cada 5 bombers perquè hagin de pagar alguna cosa. No, i llavors el 18 és festiu o us espavileu a la ressaca treballant? No, t'espaviles. Uau. Vale. Bueno, la gent del Pirineu té això, no? Pell dura. Droga. Sí. Bueno. És el mateix, al final. Això també dona per un altre programa. No coneixem la mateixa gent del Pirineu. És que jo penso en el Sansa, no sé. El Sansa i el Palanca. Sí, gent de pell dura. Sí. Bueno. Les úniques I persones del Pirineu. tradicions fermes. També. Molt bé, alguna cosa a afegir sobre... Ve molta gent a veure-us de fora. O sigui, sí que sé que a les falles de l'Ins sí que ve gent de a fora, però la Pobla no ho sé.
com és un dia que és cada dia el mateix, és a dir, és un número, no és el primer divendres de tal, és aquell dia i tal. Llavors, pues, normalment, si cau entre setmana, només hi ha la gent del poble. Si cau de fin de, sí que... Clar. Llavors, hi ha molt, es nota molt. Ja us està bé vosaltres, ho agraïu que no hi hagi gent de fora? Sí, molt millor, perquè si no cau un cap de setmana, hi ha molta gent que no viu a poble que encara que tingui relació, doncs li costa molt anar. I llavors, si hi hagués molta gent, sí que s'ha de fer sorteig d'aquí baix i aquí no. Però aquests últims anys no hi ha hagut sorteig perquè no ha caigut a cap de setmana. I quants falleires sou? Hòstia, no et sé dir, 100 i pico. Hòstia! Però hi ha un màxim. Sí, això ho marca l'associació. Vale. Sí. Vale. I t'has d'inscriure abans? T'has d'inscriure i... Bueno, és que hi ha una merda perquè... O sigui, l'única putada és que passa per la Nacional. Que són 50 metres que passa per la Nacional, però bueno, això són problemes, bàsicament. Vale. I llavors, bueno, pues els permisos de l'Estado pues, són els que... Tenim caserna de Guàrdia Civil allí i llavors ens foten pressa. Sí. Vale, llavors és el que deies, que quan tu t'inscrius han de comprovar que estiguis empadronat o tinguis relació amb... És a dir, si jo m'inscric... No sé si hi ha un Google Forms, que tinguis però si jo fico el meu monom al Google Forms, la teva pubilla o el teu pubillo hauria de ser... T'inscrius ja amb la pubilla? Sí, has de dir que és la teva pubilla. Bueno, pots ficar que no tens parella i per tant busques. Vale. És com un Tinder, sí. I es lliga o no? És a dir, ara. És el típic que quan tens 14 anys a l'institut, voldràs ser la meva pubilla. Bueno, no, perquè has de ser major, saps? És que has de ser major, has de ser major. Llavors ja ets més madur, ja no vas a... Amb 18 anys també tens aquesta cosa de voler... Hi ha el d'aixonsis, de que si et conviden a ser pubilla, és com el baile de les universitats. Jo he vist moltes barreges. O sigui, si realment fos així, hòstia, hi hauria algunes parelles que em costaria de creure que seria com parella o germà, o no? Tipo... No, però jo què sé, el Mickey Mouse i la Minnie Mouse són parella o són germans? No ho sabrem mai. Vale, doncs així no, també una mica deu passar. Bueno, perquè... No, Xavi, què són? Entres en dubte. Clar. Es diuen Mouse de cognom. Però bueno, segons les lleis angleses... Jo els he vist follar. O podrien ser germans i, bueno... En fi. Disney és molt macabro. Sí. Vull dir que seria una mica el mateix, no? De dir... Són parella o intent de parella o germans, aquests dos? Exacte, sempre està el dubte. O sigui, no hi ha una tradició de que la pubilla hagi de ser la teva dona perquè és dels anys 50. Exacte. I als anys 50 hi havia gent que eren germans i marit i muller. Correcte. És això. Si queda explicada la festa, crec que podem passar a les seccions. Cubates i dracs. Tira per la feina, que t'estàs encantant! Vale, comencem la meva secció, que a partir d'ara tindrà un nom. Me l'he pensat durant un lapse de 30 segons i es dirà La Sardano. Per què? Per què? Perquè sempre t'ho pinten divertit al principi, s'explica molt bé i al final sempre t'ho acabes qüestionant. Per tant, fins ara doncs, hem estat parlant de la Pobla de Segur i la seva festivitat, però ara parlarem de les falles. I no de les que tiren foc, sinó sobre les falles tipus merda, se m'ha trencat la rentadora o merda, se m'ha fallat el cotxe, no? En plan, ha fallat. En definitiva, pues, allò que va malament. Llavors, ara, el que farem amb vosaltres és trobar quina ha sigut la falla de Catalunya per excel·lència. Vale. És a dir, l'error... L'error, amb majúscules, la pífio més gran de Catalunya fins a aquest moment. Té alguna a veure amb les falles? Sí, converteixen la mateixa paraula. Té alguna a veure amb la festivitat? No. Per tant, ara us aniré dient com què prefereixes, com el programa de Vilanova, però en aquesta ocasió sortirà bé. En aquesta ocasió els convidats no són? Podré parlar. Llavors, farem un què prefereixes, llavors entre vosaltres decidiu i decidirem un. Us decidirem un. Llavors, o sigui, hi ha d'haver consens. Hi ha d'haver consens, exacte. És col·laborativa. És col·laborativa. Sé com t'agrada tu col·laborar, Xavi? Com es nota que has anat al cau, tio? Llavors, us diré dues situacions i em dieu quin ha sigut el xasco més fort de Catalunya fins al moment. El primer seria Bartomeu com a president del Barça o la derrota dels Almogàvers i Roger de Flor. Hem de triar, no? Sí, hem de triar. Vaja. És que no se m'ocorrien més falles. Bartomeu com a... Qui era Roger de Flor? Els Almogàvers. És igual, deixa els Almogàvers. A veure, el de Bartomeu va ser molt fotut. Va, diré... Jo penso que Bartomeu, eh? Jo soc del Barça. Jo penso que Bartomeu. Jo dels Almogàvers.
A veure, Xavi, però jo no dic emparant-se al Mediterrani, tio. Xavi, que no et digui la història, una merda. Jo t'ho justifico. Jo penso... Després parlem d'una festa de l'any 50. Xavi, però el Barça és l'actual exèrcit no armat de Catalunya. Llavors... No tenia més exèrcit que els almogàvers. I em direu el Barça... Xavi, és que de veritat que només t'hi estàs fent mal tu perquè ets l'únic que està entenent això. No, però, a veure, que sí que No, és broma, els almogàvers molt com a bé, molt ok. historiador, pues entenc que et fa més mal que... Però ara un almogàver què faria? Hòstia, doncs ara estaríem... Doncs Grècia es parlaria català, per exemple. Si no et parla català ni Catalunya, Xavi. Ara el Barça, si no hi hagués hagut Bartomeu, estaríem guanyant Champions. Doncs què dieu? Jo dic Bartomeu. Jo també. Bartomeu. Vale, Bartomeu o la pèrdua de Catalunya Nord. No, la pèrdua de Catalunya Nord. Catalunya Nord, els espanyols... La pèrdua de O Catalunya. Bartomeu. No, la pèrdua de Catalunya Nord ha sigut pitjor, jo crec. Sí. La pèrdua de que Catalunya... són uns... No t'enfadis, ara pots estar content, hem dit alguna Ara històric. estàs... És que m'he enfadat, hòstia. Com pot ser que els almogàvers... És igual, No es preocupin. haurien, És que els van enganyar, els van copiar al tirar i els van enganyar. haurien perdut contra la Catalunya Nord igualment. És veritat. La pèrdua de Catalunya Nord o la independència de pocs segons de Catalunya. Què ha sigut pitjor? Ha sigut pitjor. És a dir, perdre... O sigui, proclamar la independència per 6 segons i que aparegués a la Wikipedia. O quins 6 segons, Jo ho publicava. Enviant per WhatsApp. Jo diré la pèrdua de Catalunya, però pel simple fet de que ho he viscut. No, perdó. Com ho has viscut, Catalunya Nord? No, hòstia, lo de la independència. Jo també, Pel perquè simple fet que és ho he una viscut. vergonya tan gran. Exacte, i que tu creies, tio, tu deies, que bé, tio. Llavors independència, Sí, sí. Sí. La independència o el 2 No estem deixant gens el parlar. Barça... És que estic d'acord, Vull dir, és que... Va, ara ho dius tu. Tornem a parlar del Barça. La independència o el 2-8 del Barça-Bayern. Què preferiu? Jo la independència. O sigui, el 2-8 és una hòstia, però és que la A mi em va independència fer és un mal, el ridícul, 2-8. és un Sí. ridícul Però estàvem en brutal. pandèmia. Però la independència encara t'ho creies quan eres a dins. Ja, però és el Bayern. 2019 encara hi eres. És el Bayern, i l'havia entrenat al Guardiola, Xavi, vull dir, però per encara què li ara tenies una estàs estima. apostant per l'altre? Perquè així creu una mica de debat. No, no. Jo, a mi el Bayern em fa menys mal, perquè era el Bayern, Si fos un altre equip ja parlaríem. Si fos el PSG, per exemple, sí que parlaríem d'aquest. Vale. Seria el PSG. Però sent el Bayern, Llavors, encara. ens quedem la independència de Catalunya, el pitjor fiasco de Catalunya. Llavors, la independència de Catalunya o no haver annexionat mai Andorra, tot i que a vegades ens pensem que és una extensió més del territori. Que va. Però Andorra És que Andorra que Vaya els petin. desgraciats. És l'únic que ha passat, I t'ho dic com a persona que ha empadronat el Pallars. Està a prop d'Andorra, Pot parlar. És l'únic que li ha passat, al Pallars. Vull dir, perquè tota la gent va a Andorra. I el Pallars, entre cometes, encara s'ha quedat maco. Vull dir, no tenim un hotel a 2.000 metres. Que si annexionen Andorra t'estalvies els gilipolles que a la carretera no els hi foten multes... Vale. Això sí, però alhora vol dir que per la gent fumadora és pagar el tabac a 6 euros. És a dir... És a dir, ens segueix semblant pitjor la És pitjor. Seria un problema de salut pública, que llavors. segueixin sent... Bueno, no sé, no, perquè em sembla pels fumadors, però per la gent que beu alcohol, per exemple... Bueno, perdona, un moment. Jo ara vull trencar una llança a favor d'Andorra i és que multarà tots els negocis que no etiquetin en català Això sí. i que és l'únic país del món amb l'única llengua oficial el català. Molt bé. Molt bé, llavors Això és ens quedem veritat. la independència de Catalunya. Sí. L'independència de Catalunya actual o la que va proclamar Macià el 31. Quin ha sigut el pitjor fiasco? Jo et diré que l'actual, però pel fet que l'he viscut. Llavors, vulguis que no... Clar. A l'últim programa vam dir que Macià era un bon tio, ara no podem fer-lo. Sí, exacte. L'altre es va lluitar una mica més, almenys. Aquesta Però Macià- lluitar-la... No sé. Bueno. Clar, exacte. L'altra va ser... La van proclamar 2 dies i ningú va dir res, tampoc. Bueno, però van durar més que aquesta. Bueno, vull dir. entrem a la República Espanyola, va. Així van vendre. Vull dir... Sí. Sí, vull dir que van... Nosaltres ho vam lluitar algun any més, almenys. PSOE. L'independència de Catalunya o fer sardanes un ball nacional. A mi m'agrada. A veure, ni d'altres... Què faries? No ho sé, t'ho pregunto tu. T'agrada, però la saps ballar? No tant com m'agradaria. O sigui, si em fico a ballar i no hi veig una... O sigui, si fan sardanes i no veig un home molt gran fregant la mort, que vegi que controla, que s'entri bé i tot... I que encara fa... No m'hi fico. Si aquesta persona no hi és, m'hi ficaria. Això és un fracàs, llavors, com a societat. Bueno, perquè no la sabem prou, però Ara. fer-la... Sí. Vull dir, per mi és pitjor fracàs
Jo vaig obrir cava a l'octubre del 2017 i tots allà... Bueno, perquè som una societat de fracassats, que ja podrem simular una Bueno, és que Catalunya celebra el fracàs com a cosa... I va tornar i el vam aplaudir. Va. Vinga, va, doncs acabem... També en parlaré. La independència de Catalunya o que ens penséssim que el Tsunami Democràtic era una plataforma feta per la revolució i a favor del poble. Per mi és el mateix. És el mateix, però jo t'he de dir que a mi em va fer molta ràbia el de Tsunami Democràtic. És que jo també, moltíssim. Sí, de veritat que quan em vaig enterar que hi havia un partit polític al darrere em va fer ràbia. Semblava que anessin a part. Exacte. I confiaves en ells. Llavors ja quan aquell clàssic van dir farem alguna guapo i tu et pensaves que la mitja part explotaria la pilota del Camp Nou o matarien un jugador... No hi havia Hansi Flick. Matarien un jugador del Madrid, el més feixista allà davant, o algo guapo, de cop van tirar pilotes i la càmera no ho va gravar. Sí. No sé. Que estem per la independència. Pues per mi és pitjor lo de Tsunami Democràtic perquè no vaig veure cap. És un fiasco? Perquè no això és veritat. Haguéssim aguantat una mica més. Però a veure què diu el convidat. No sé què li sembla pitjor, perquè l'hem eclipsat. Sí, sempre. Bueno, penso que... Li estem fent mansplaining. M'ha convençut el tornament, realment. Gràcies. Almenys una cosa la vam celebrar mínimament, encara que fos per 6 segons, i l'altra ja va ser una mica de traca. Ojo, i amb 6 segons hi va haver gent que va tenir temps d'entrar a la Viquipèdia, canviar-ho, canviar Catalunya com a és un estat... Sí. Ojo, Això és molta feina, Això què vol dir? La Viquipèdia en català és una de les millors Viquipèdies del món. I què més vol dir? Que estem en un país assonats. I això és com quan acaben les campanades i el meme t'envia algú feliç any, bon any. Dius, què estaves fent? Però si encara no t'has acabat el raïm. El que també això és la tieta àvia que està sola a casa. Sí, segurament. No passa res. I el meme que ens va donar la independència, aquell de la dona. Sí, allò valor. Doncs farem l'última, que és, ens hem quedat amb el Tsunami Democràtic o votar en contra d'una llei per regular l'habitatge per part de Junts. Però podem considerar una derrota de Catalunya, perquè... No, un fiasco, una cosa que no ha sortit bé, que volíem fer i al final no és tot Catalunya. No, però no ha sortit bé per Catalunya. No ha anat bé. Ens quedem no sé, perquè jo penso que ha anat bé, realment. Vull dir, al final ha deixat les coses clares, per aquells que deien que Junts era una cosa supertransversal i d'esquerres també hi havia gent d'esquerra. No, ja està, vull dir, és el que hi ha. Les cartes sobre la taula. Junts són de dretes. Exacte. Punt. Per tant, Tsunami Democràtic, perquè ens pensàvem que Tsunami Democràtic sí que era d'esquerres. Exacte. I després... Doncs no. jo em quedo amb la conclusió de que... els almogàvers. Doncs els almogàvers, sobretot, és que una cosa que em sembla... Bé, no en parlarem més. Penso que de falles n'hi haurà sempre moltes, i així que de moments jo em quedo amb les falles de la Pobla. Cubates i dracs. Quin és l'objectiu de la seva direcció? Molt bé, avui al Policlín ens transportem al futur. El Policlín és la meva secció perquè és una secció de merda. Així doncs, Catalunya 2054. Oriol Junqueras es presenta com a candidat per liderar el canvi a les files d'Esquerra Republicana, però aquesta vegada no té opositor, ni ningú que el recolzi. De fet, ja no hi ha files i només queda ell sol. Enmig de tot aquest aldarull, Carles Puigdemont fa una visita exprés a Barcelona per dir que ara sí que és l'hora, catalans, que aquesta vegada va de debò. I desapareix una hora després disfressat de xuxu al ritme d'una cançó que es diu Aquesta és la bona, /ara sí, /independència, /oc, /7.mp3. Mentrestant, a Zeta, antic X, antic Twitter, propietat ara del multimilionari de moda, s'hi desencadena una conversa acalorada entre l'Avi Siset i la Sílvia Orriols per veure qui dels dos és més racista. Jo més. Malgrat que el capitalisme barbàric, l'espanyolisme amb regust a ganxeto, el canvi climàtic i els senyoros de 80 anys que no entenen que ser uns babosos és masclista, continuen sent els principals problemes dels catalans, l'extrema dreta insisteix a fer un mur gegant a les fronteres per evitar l'entrada d'immigrants, obviant, però, que les fronteres canvien cada any per causa de la pujada del nivell del mar. A l'esquerra del país ha engegat una reivindicació paral·lela a Blue Sky sobre els preus del metre quadrat, ja que ja no es parla de llogar pisos, sinó de llogar metres quadrats, la qual cosa està molt bé, si no fos perquè és l'única cosa en la qual s'han posicionat una mica en els darrers 20 anys. I la llengua, la independència, tots els altres temes que preocupen els catalans, correcte, tant els uns com els altres es dediquen a fer malabars per evitar parlar-ne i ser encasellats, malgrat que la política és precisament això,
mullar-se, tot i que ells només es mullen de xampany per celebrar un any més que cobren de la menjadora pública. I apareixen de tant en tant comentaris a un post de Cubates i Dracs sobre la marihuana i Mollerussa dient que no és Marió, que és la Nufri. Catalunya ha perdut la mirada pura i brillant. Enmig de tota aquesta distopia, arriba 17 de juny i, per tant, toca celebrar les falles de la Pobla de Segur. Però ja no es diuen falles, ja que pot crear traumes als infants i afectar la seva autoestima. Per tant, des d'un despatx superpedagògic de Barcelona, impulsors de l'Innovamat van decidir que ara ja fa anys que es dirien guanyes. Alhora, no es vol assumir el gènere de Segur, per tant, des de fa temps aquesta nostrada tradició es diu guanyes de l'Hipobli de Segur. On érem? 17 de juny. Surt una carretada d'infants cap al bosc de Baumort a buscar les falles, ja que tot s'ha acabat diluint de tal manera que quan es parla de troncs i de tradició s'han d'anar a buscar. Tant és el context. Un cop són allà, els hi tiren CO2 molt fort a les fulles del pi negre i el pi roig, dient-los coses boniques perquè creixin amb força, tipus t'estimo, mare terra. Arrela fort, pi roig. Després, els qui volen pugen a la urbanització Muntanya de Santa Magdalena, tot i que la de muntanya en queda poca, ja que els anglesos i els alemanys l'han colonitzada a base de xalets per la seva proximitat amb el mar. Recordem que els límits geogràfics de Catalunya han canviat i ara Cervera per fi té platja. Així doncs, un conjunt de guanyaires vestits amb barretina i faixa pugen a la urbanització, alguns agafen autobús, i recullen uns troncs de plàstic comprats al basar que amb un botó els engegues i fan llum. Evidentment, està hiperprohibidíssim fer cap mena de foc al bosc i encara menys tallar un arbre. Així doncs, aquest conjunt baixen pel Mayor Street de la urba Santa Magdalena, mentre els graven un conjunt de persones amb noms com John, Mark, Angèlica o Hans a crits de "Oh my God" i "That's just beautiful". En aquest moment, a la majoria de guanyaires els passa tota la vida per davant rememorant els seus errors i com han arribat fins aquí, ja que, en certa manera, aquell escenari és una mort simbòlica. Acabaran arribant a la plaça de la Pedrera de la Pobla de Segur, on deixaran tots els troncs de plàstic al mig simulant una foguera i es posaran al voltant, en cercle, ballant en format TikTok, el coti per coti. Cubates i Dracs. Fresquísimas, las acabem de treure del congelador. Molt bé, doncs ara jo us faré, com és habitual, un test. Jo encara no tinc nom de secció, ja me'l pensaré de cara al programa vinent. El meu test podria ser un poli infiltrat. Ui! Val, llavors, us aniré fent les preguntes, les responeu. Aquest cop les respostes són A, B o C. No hi ha més profunditat, perquè si fossis... És individual, no? No, cadascú diu la seva. Vale. Només he posat 3 opcions perquè si fossis un poli infiltrat poguessis entendre el test igualment. Vale? Llavors, amb algunes us haurà de posar com en la situació... Bueno, en totes us haurà de posar en la situació que us dic jo a la pregunta. Vale. Comencem per la primera. Arribes a un nou pis i has de decorar la teva habitació. Què hi poses? A. Al final hauràs de recordar quantes A's, quantes B's... Sí. Vale, no crec que us costi. La convidada pot jugar també, oi? Sí, també. Sí. El públic pot jugar. A. Alguna foto dels amics, una planta d'interior que no necessiti massa aigua, un folar del cau de quan era jove o un parell d'enganxines de l'última festa major. Ara com a decoració. B. No hi poses res, però tens un calaix amb una estelada, una bufanda del Barça, una barretina, una foto de Francesc Macià, una bandera antifeixista i una de comunista. I si algú ve a veure't, t'afanyes a penjar-ho tot abans de que entri. O C. Tens un pòster gegant de Rafa Nadal amb una bufanda del Madrid, una estampeta d'una verge i una bandera espanyola enorme amb l'aguilutxo al mig. Jo la A. Jo la A també, sí. La A. Home, és que si... Arià, no menteixis, ets la C. Soc la C. T'encanta Rafa Nadal. A les teves xarxes, A. Tot ho penges en català perquè és la teva llengua. B. Fas els posts en castellà per arribar a més gent. C. Penges només fotos perquè et costa molt llegir i escriure. Jo sóc la A. Sens dubte. Jo sóc la C, però em justifico. És a dir, no em costa llegir o escriure. Simplement que a vegades és el típic que no sé per què, però em fa cosa escriure a Instagram. Costa i penso... pensar. No pensar, sinó a vegades, depèn de què penjo, penso, és que ara això...
Saps? Dir a la gent i... No, però no tinc tampoc res que ho pugui acompanyar. En plan, sí, mira, l'altre dia quan fèiem... No, li fico una estrella de mar i ja està. O no fico comentari directament i ja està. Em canvio a la C. Molt bé. No! No es pot copiar aquí, Home. A veure, el convidat, Adrià? Jo sóc bastant A. Vaig fer la reflexió que a vegades és millor ser una tieta i explicar el que fas i ja està, vull dir... Sí, senyor. A vegades és millor ser una tieta. Mega a favor. Abans d'un acte cultural al qual assisteixes, sonen els segadors. Posem-nos en... Imagina que tu ets un pol infiltrat. Si assisteixes com a infiltrat, vale? Clar. O sigui, abans d'un acte cultural al qual hi assisteixes, són els segadors. A. Cantes l'himne amb el puny alçat sense deixar-te ni una coma. B. Quan et miren, obres i tanques la boca intentant seguir el ritme dels altres. C. Treus la porra i quan veus que no ets allà per desallotjar l'acte, tornes a casa a fotre't cocaïna. O sigui, tot això és en perspectiva de pol infiltrat. No, és en perspectiva normal. És el que faria jo, vale. Jo la A. Però si fossis polinfiltrat o... No. El que faries tu ara. El que faries tu ara mateix. El que vull dir és que si, per exemple, tu ara fossis un polinfiltrat, tu estaries contestant com a l'infiltrat, saps? Vale, és per saber si ho ets. Qui no fa la A? Anem directe. Tothom fa la A, no? No, cantem. Sí. Molt bé. Et conviden a veure la cercavila tradicional d'una festa major catalana de poble. A. Hi vas, la gaudeixes com el que més i t'hi quedes des del principi fins al final. O això, o hi participes perquè ja formes part d'algun dels balls que hi surt. B. Hi vas, saludes a tothom perquè vegin que hi has anat, penges alguna story perquè quedi constància i te'n vas a casa a veure l'hormiguera. I la C. Hi vas amb la porra a la mà. Quan descobreixes que no havies d'anar a desallotjar la plaça, tornes a casa a fotre't cocaïna. És que, Marc, no sé què és més d'espanyol, si la B o la C, Al final veuràs la resposta. Jo crec que la B. Tu fas la B? Tu ets la B? Home, no, però sense l'hormiguero. Però tu... Vale. O sigui, vas allà a fer l'Instastory No, l'Instastory no. i te vas a veure plats bruts. No, però vaig a saludar. La part de saludar sí. Però perquè m'agrada aquesta part de socialitzar. Xavi, la B. Jo sóc la A. Però per canviar una mica. És que si jo sóc la A, però entenc la versió de B de fer retirada d'hora i vinga. Has fet acte de presència, no? O sigui, jo fins a certa hora, fins que jo crec que s'ha acabat ja la festa. Fins que t'avorreixes. Exacte. Però és la cercavila, no la festa en general. Hòstia, bueno, és igual. Em quedo... No, és igual. Portes moltes As. La nufri, no sé què. No, em quedo en blanc. Portes moltes As. No et vindrà d'una. Següent. Estan a punt de desnonar una família vulnerable del teu barri. A. Vas a entrellaçar braços amb els teus veïns per fer un cordó intentant que la policia no accedeixi a l'edifici. B. Dius que és una injustícia, comparteixes totes les convocatòries de xarxes, però just a l'hora que el fan tens una altra cosa i no pots anar-hi. C. Hi vas amb la porra i en veure que ara sí has de desallotjar els veïns, reparteixes a tort i a dret i després vas a casa a fotre't cocaïna. Penso que no podem estar en totes les lluites. Llavors... Ets la B. Soc la B, clar. No puc estar en totes les lluites. No puc jo igual que el Xavi, És que, saps què passa? Que clar, els policies tenen un horari laboral. I tu també. I jo també. No, això és molt lleig. Això és molt lleig. No, o sigui, al final acaba sent això. Moltes vegades és complicat. Si veguessis que no hi va ningú, ja et demanaries festa. No, a veure, alguna vegada sí que d'allò, però... Sí que d'allò què? No, sí que he anat algun per aturar un desnonament, però en general no m'acaba de caure bé l'horari, llavors. És que ho fan... Saps què? Callo ja perquè ja veig a venir que em fonaran. Per què no els de 9 de la nit es fan amb els horaris? Marc, tio. Aria, tu què faries? Jo sóc la B. Vale, tu ets la B. Som la B tots. Qui som tots la B? Marc, tu què ets? Perquè clar, tu no et mulles. Tu no et mulles i volem saber... Què fas aquí? Jo, per desgràcia, he estat més cops la B que la A. Val. Però a vegades m'he saltat coses per ser la A, però no tantes, per tant, sóc més la B. D'acord. Següent, et presenten una persona membre del sindicat de llogateres i del casal popular del teu poble, és l'última ja, del teu poble o barri, i que té consciència de classe. Què fas? A. I parles una mica, i si et cau bé aneu a fer una birra de tant en tant per compartir inquietuds sobre el barri, el poble o el país. B. Et fas passar per una persona completament diferent a tu, que saps que comparteix moltes coses amb ella perquè fa temps que estudies i investigues els àmbits per on es mou. Aprofitant tota aquesta informació et guanyes la seva confiança abans d'enganys i mentides i te n'aprofites amb l'objectiu de follar amb ella. Ho aconsegueixes i per tant l'agradeixes sexualment, però no li dones importància perquè has aconseguit informació important. C. Dius, menuda hippie pulgosa, quitadme la de delante i marxes cridant catalufos que estáis en España enteraos, ja arribes a casa i et fots cocaïna. La jo B, soc la A, no.
Xavi. Jo sóc la. És la. Molt bé, passem ara sí a les respostes. Recordem que les respostes responen a la pregunta de podries ser un poli infiltrat? Si la majoria de respostes que he dit és la A, Nervés. la resposta és no. Perquè ets massa bona persona. Massa bona persona per estar infiltrat? No. Massa bona persona per ser policia. No compleixes els requisits per tenir placa. Mai desnonaries una família a toc de pistola? De fet, mai desnonaries ningú. No buidaries l'ull d'algú que surt al carrer per reclamar el que és just i tampoc et divertiries fotent cops de porra a gent que només vol votar. I és per aquest motiu que l'únic cos de l'Estat que representa són els bombers. Puta Espanya! Majoria de respostes B. Sí. I ja està. Vull dir, tant de bo et moris. I majoria de respostes C. Podria ser un poli infiltrat? No. Perquè ets massa fatxa. Et sents tan orgullós de ser espanyol, policia i, valgui la redundància, català, que el sol fet d'haver de pronunciar un pronom feble ben col·locat et faria agafar urticària. No podries aguantar haver de veure un documental d'autor sobre l'assassinat de Guillem Agulló mentre el cine fan Cuñado por sorpresa 3 amb Leo Harlem i Santiago Segura. Hòstia puta. Tampoc suportaries haver d'estar a menys de 10 metres d'una estelada o treure't la pulsareta d'Espanya de la mà o el parche de l'aguilutxo de la motxilla d'estil militar. Trobar-te en situacions tan allunyades de la teva vida real com haver de llegir un llibre, no poder mirar la que s'avecina cada dia o no desnonar famílies vulnerables a ple hivern farien que no poguessis aguantar la situació i acabessis descobrint-te o, com quan has de passar un control antidrogues, cagant a sobre. Cubates i dracs. Fotem unes pírries i anem a ballar. Molt bé. El moment esperat, ara. Ja estem. Ara li toca al nostre convidat situar la festa en Tenim el boli, Xavi. meravellós gràfic que tenim aquí. Aquest gràfic, recordem que és com autoritarisme del llibertarisme de esquerra i dreta. Vull dir, ja ho sabeu, perquè ja ens escolteu, i si no ja sabeu quin gràfic és. Què és o on se situen les falles de la Pobla de Segur? En contra de la meva voluntat, jo crec que està no a l'extrem de Sant Fèlix, però... Quina és la festa major d'Igualada? Aquí. Pues tocant-se. Perquè recordem que és una festa creada als 50... Sí. Però... És a dir, ho estàs ficant una mica autoritarisme i una mica esquerres. Però el fet que s'acceptés el del 2018 no ho fa menys autoritari. O menys bueno, el fet que costés també, potser. Ja, això és veritat. Clar, el fet de que fos a 2018 i no exacte. No 1980. Bueno, dintre... Ha millorat molt. Sí que llavors triava aquesta part d'esquerra. Però bueno... Perdona, no hi hem entrat, però qui decideix això? Hi ha com una mena d'associació que mana, sobretot. Crec, jo encara no estava a l'associació, però crec que és la mateixa associació de les falles, que té un president... I és una associació que es conegui per ser molt tradicional, retrògrada... No especialment. Vale. Però... Bueno, depèn de... És que crec que es votava. Vull dir, no... Es lucren d'això? Es votava vol dir que són dels 75 cap aquí. Hi ha diners darrere d'aquesta associació? És a dir... Queda tot just amb el que... O sigui, Vale. El que costa es la gent pagant. que ho fa no es lucra. Què pagues per fer de faller? Pagues, sí. Sí, pagues una quota per... Pagues? Sí. Hòstia, com l'Spotify... O sigui, pagues una quota... Perdona, però menges i veus molt en la festa. Això és veritat. Pagues perquè... Depèn de com surt molt a compte. Bueno, s'han de... Quan pagues? Parlem en plata. Hòstia, al final. Crec que són 5 o 10 euros. Hòstia, però surt molt a compte. En tot l'any. Vale. Si no veus el dia no és el mateix que... No, clar, però 5 euros per... Pagues com una inscripció... Clar, vull dir... I ocupes varis espais... Estàs assegurat? Però, a més... 5 euros per tenir un bomber darrere que et va pagant el foc, que si no sé què aquí, que si la pubilla que et porta el vi, que si no sé què. Tot entra. La barra lliure. Clar. No, el sopar no. El sopar crec que no. I saludar l'alcalde també. Exacte. I el mossèn. L'alcalde és gratis. El gran mossèn. Ojo. No et roba aquests 5 euros mentre et saluda. Bueno, ve sense cartera, per si de cas. I sense fills. Molt bé. Llavors on la col·loquem, la festa? Has dit festa major Igualada com a referència. És a dir, d'esquerres, però no molt, i autoritària, però no molt. Sí, tirant una mica més a sobre de... Per aquí la situaríem? Sí, una mica més a dalt. Sí, la meitat del Torillari, jo crec. Sí. Vale, meitat. No li arriba tampoc. Dit això, gràcies, Aria, per venir aquí a defensar una festa a una ciutat lluny de la teva i a perdre la teva vida. Gràcies, Xavi i Maricel. Plaer.
Gràcies al públic. Al públic. El públic que hem tingut avui, la Cesco. Una filla d'una... No, neta d'una merceria molt important. Merceria que s'emporta un lot de conserves Ferrer! I encerti la cançó de la Maricel! I dit això, visca les falles en general del Pirineu, menys les que van sorgir arran del procés, i puta Espanya. Puta Espanya! Cubates i dracs. ¿Ves que no es puede escriure en paraigües? Amb Xavier Pérez Pico, De puta mare. I què dius que farem? Maricel Forn Bon Nadal a tothom! i Marc Soler. Gelat, me cago en Déu!